El Carles sempre és la figura de casa nostra. I clar, això, al trucar-me el senyor Vilarrubí, el president de l'acadèmia, i donar-me aquest premi, la veritat és que em vaig quedar una mica així com parada, com dient jo, em toca una vegada. Jo tenia 37, quasi 38 anys quan ens vam conèixer amb el Carles. Jo estava en un despatx a Manresa, vull dir, no tenia res a veure amb el món de la restauració. I la veritat és que al principi em va costar molt, molt, però he tingut la sort també de tenir uns clients, uns amics. O sigui, jo crec que és una mica com una obra de teatre, amb cada taula, que és molt diferent una taula de l'altra. I si t'agrada i vius aquest món, no és només posar un plat, és entrar dintre d'una sinergia o d'un tipus de fer feliç a la gent. Els clients, al fi i al cap, quan entren a casa teva, o és igual, o allà on treballes, perquè jo considero que els meus treballadors són com una família per mi, i intento que ells rebin a la gent el mateix que per mi seria tenir-los a casa meva. A casa meva, a la sala, tinc 3 persones que porten des de l'any 2001 amb mi. Sobretot en sommelier, el Quico Arza, que per mi és la meva mà dreta. Però cada casa no deixa de ser un món, i tothom aplica a la sala una mica al seu criteri. La veritat és que l'experiència també et dona una serenitat i et dona un saber adaptar-te o saber encaixar les coses, depèn de quina manera. La veritat és que tots dos hem fet un bon tàndem. Hem estat molt de sort, de trobar-se. Això és molt important. El moment aquell va ser màgic i la trajectòria nostra, i espero que continuï durant molts anys, que la salut ens ho permeti, perquè l'altre no ens espanta, vull dir, continuarem endavant.